Bon dia, colla. Anem a fer una barbacoa. La paraula barbacoa ve de la llengua arawak que parlaven els taïns a les illes Antilles, al mar del Carib. Això ens ve, doncs, d'Amèrica. Bé, fem la barbacoa, tenim l'estructura i d'aquesta estructura en fem un àpat. Les dues coses, l'estructura i l'àpat, se'n diu barbacoa. Agafam la llenya de pi, millor que sigui d'alzina o d'olivera, perquè dura més, i primer tindrem la flama, amb la qual podem fer calçots. Posem la graella i la carn un cop està feta la brasa, que ja no tenim flama, i aleshores coem la carn i les verdures. La brasa s'anirà apagant, tindrem el caliu, i quan s'hagi apagat del tot, la cendra. I de la paraula cendra derivem la paraula cendrer.